Hola, benvinguts altra vegada al meu canal Matemàtiques en català. Avui us ensenyaré a resoldre un exercici que va sortir a l'examen de selectivitat de les matemàtiques aplicades a les ciències socials el juny del 2021 a la sèrie 5. És l'exercici número 4 i diu el següent. Suposeu que la temperatura de l'aigua del mar en una zona concreta és donada per la funció f de x, que és aquesta d'aquí, en què x expressa la fondària en metres negatius. Per exemple, ens dona l'exemple de que f de menys 5 representa el valor de la temperatura a 5 metres de profunditat. Pregunta a l'apartat A. Quina és la temperatura de l'aigua del mar en la superfície? A quines profunditats la temperatura és de 0 graus? I cap a quin valor tendeix la temperatura quan baixem a molta profunditat? Després, a l'apartat B, ens demana que calculem a quina fondària la temperatura és més baixa i quin és el valor d'aquesta temperatura mínima. Bé, doncs anem a començar. Primer de tot, si ens demana la temperatura en superfície, vol dir que la x és 0, perquè hem quedat que la x eren els valors negatius a mesura que anem baixant. La primera cosa que hem de fer, per tant, és f de 0. Si fem f de 0, doncs tindrem 0 quadrat més 5 per 0 més 4, i aquí també tindrem 0 quadrat més 4. Per tant, això és 4 entre 4, és a dir, 1. 1 grau centígrad és la temperatura en superfície. També ens demana a quina profunditat o quines profunditats la temperatura és de 0 graus. Per tant, tota aquesta funció ha de ser igual a 0, més 5x més 4 partit per x quadrat més 4, l'hem de fer igual a 0 i trobar els valors de la x. Si passem això a l'altra banda, quedarà 0, o sigui que ens queda x quadrat més 5x més 4 igual a 0. Resolem l'equació de segon grau amb la fórmula que ja coneixem i tindrem menys b més menys l'arrel de b al quadrat, ja poso directament 25, menys 4 per a i per c, que serà 16, partit per 2a. Si comptem això, 25 menys 16 són 9, l'arrel de 9 és 3, per tant tindrem més menys 3 partit per 2. Obrim els dos valors i tenim per una banda menys 5 més 3, que és menys 2, partit per 2, menys 1, i menys 5 menys 3, que és menys 8, entre 2, menys 4. Per tant, s'assoleixen els 4 graus a 1 metre de profunditat, és a dir, quan x és igual a menys 1 i quan x és igual a menys 4, a 1 i a 4 metres de profunditat. En aquests punts la temperatura serà 0. També ens demana a quin valor tendeix la temperatura quan baixem a molta profunditat. Això vol dir que hem de fer el límit d'aquesta funció quan x tendeix al menys infinit. Escrivim doncs això, x al quadrat més 5x més 4 partit per x al quadrat més 4, i si substituïm la x per menys infinit, veiem que això ens dona una indeterminació del tipus infinit partit per infinit. Per resoldre aquest tipus d'indeterminacions, sabeu que agafem els termes directors del numerador i el denominador. És a dir, agafarem el límit quan x tendeix a menys infinit de x quadrat partit per x quadrat. Com que podem simplificar aquestes x, això ens queda 1. És a dir, que a mesura que anem baixant a grans profunditats, la temperatura tendeix a 1 grau centígrad. Fins aquí l'apartat A. Fem ara l'apartat B. Anem a fer una mica de lloc, perquè ara ens diu quin serà el valor mínim de temperatura, a quina profunditat s'assolirà aquest valor mínim i quin serà aquest valor. Per tant, si hem de buscar el mínim d'aquesta funció, hem de derivar. Derivem la funció f de x fent la derivada del numerador, més 5, pel denominador sense derivar,
menys el numerador per la derivada del denominador, que serà 2x. Tot això dividit per x quadrat més 4 al quadrat. Bé, fem aquesta multiplicació, tindrem 2x per x quadrat serà 2x al cub, 2x per 4 serà 8x, 5 per x quadrat, 5x quadrat, i 5 per 4, 20. Menys 2x per x quadrat, menys 2x al cub, menys 2x per 5x serà menys 10x quadrat, i menys 2 per 4, menys 2x per 4 serà menys 8x. Tot això partit per x quadrat més 4 al quadrat. Bé, veiem que podem eliminar aquest terme amb aquest. També podem eliminar el 8x. I ens quedarà, posarem aquí, 5x quadrat menys 10x quadrat serà menys 5x quadrat més 20 partit per x quadrat més 4 quadrat més 4 al quadrat. I aquesta és l'expressió que em diu a la 0 si volem trobar el mínim d'aquesta funció. L'escrivim doncs a part, partit per x quadrat més 4 al quadrat i ho igualem a 0. Si passem aquest denominador a l'altra banda ens quedarà 0, per tant tindrem menys 5x quadrat més 20 igual a 0, d'on x quadrat serà menys 20 entre menys 5, és a dir, 4. Per tant, la x serà l'arrel de 4 més menys l'arrel de 4, o sigui, més menys 2. Si mirem aquests dos valors ens donem compte que per la naturalesa del problema el valor positiu no té sentit, perquè hem quedat que això eren les profunditats a la que baixàvem partint de 0, que era el nivell de superfície. Per tant, el valor 2 positiu el descartem, treballarem amb el 2 negatiu. Mirem si realment és un mínim d'aquesta funció. Agafem valors a dreta i esquerra del menys 2 per saber, per comprovar que és un mínim. Si fem un esquema del menys infinit fins al menys 2, tenim aquest interval, tenim el menys 2 i tenim del menys 2 al més infinit i anem a veure com es comporta la funció en aquests dos intervals, perquè així ja sabem que és 0. Agafem un valor a l'esquerra del menys 2, per exemple el menys 3, i el posem a la derivada. És a dir, fem f' de menys 3. I ens quedarà menys 5 per menys 3 al quadrat més 20 partit per menys 3 al quadrat més 4, tot això al quadrat. Això ens quedarà 3 per 3, 9, 9 per 5, 45, serà menys 45 més 20 menys 25 a dalt, i a baix tindrem 3 per 3, 9, 9 i 4, 13, 13 al quadrat, que seran 169. Ja sabeu que no ens interessa tant el número, sinó el signe. Aquest signe queda negatiu. És a dir, aquí la funció és negativa, vol dir que decreix. Per altra banda, si anem a la dreta del menys 2 i agafem, per exemple, el valor menys 1, tindrem menys 5 per menys 1 al quadrat, més 20, i aquí baix tindrem el menys 1 al quadrat més 4, tot això al quadrat, com que és al quadrat, a baix segur que serà positiu, i aquí dalt tindrem que això serà 1 per menys 5, menys 5, menys 5 més 20, 15, positiu, partit per aquest valor que serà
4 i una 5 al quadrat, 25, també positiu. Per tant, aquí la derivada és positiva, això indica que la funció creix i efectivament el -2 és un mínim d'aquesta funció. Per tant, la temperatura mínima s'assoleix 2 metres per sota de la superfície i ara anem a comptar quina és aquesta temperatura. Tornem a la funció inicial i fem f de -2. Tindrem -2 al quadrat més 5 per -2 més 4 partit per -2 al quadrat més 4. Si comptem tot això, f de -2 serà, això serà 4 més 4, 8 menys 10 serà -2 i això serà 4 i 4, 8. És a dir, -2 partit per 8 o, el que és el mateix, menys un quart de grau centígrad o menys 0,25, podem posar-ho així, graus centígrads. Aquesta serà la temperatura mínima que s'assolirà 2 metres per sota la superfície. I així tenim el problema acabat. Espero que us hagi servit i ens veiem ben aviat. Gràcies.